Hola. Bé, bon dia a tothom. Tot seguit començarem l'acte. Us demanem, si us plau, que tanqueu els telèfons mòbils i comencem l'acte. La cançó que acabeu de sentir es titula Ich wandre durch Theresienstadt i fou un dels poemes que Ilse Weber, escriptora i compositora jueva, va escriure mentre va estar tancada al camp de concentració de Theresienstadt, a l'actual República Txeca. Ilse Weber fou deportada finalment al camp de concentració d'Auschwitz, a Polònia, on fou assassinada. Avui, les seves paraules i cançons ens acompanyaran al llarg d'aquest acte, que volem que serveixi per no oblidar mai què va significar l'Holocaust. El poder de les paraules ens ajuda a no oblidar aquell fet i per això avui ens trobem aquí alumnes de diversos centres de la comarca del Segrià. Volem recordar que les víctimes i que mai més torni a succeir. Bon dia i benvinguts a l'acte de commemoració del Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust. Avui ens acompanyen representants dels col·lectius que van patir la deportació als camps de concentració, on milions de persones van ser assassinades per ser diferent al que els nazis volien. Donem les gràcies per ser avui amb nosaltres a la comunitat jueva de Lleida, l'Amical Mauthausen, el col·lectiu Colors de Ponent, l'associació Down Lleida i la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya. Volem agrair especialment a la Paeria de Lleida que ens hagi cedit el Teatre de l'Escorxador per realitzar aquest acte i també la presència de representants del Memorial Democràtic i del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya.
Cridem, doncs, a l'escenari el senyor Àngel Ros, alcalde de la ciutat de Lleida, i el senyor Miquel Àngel Cullerés, delegat dels Serveis Territorials d'Ensenyament a Lleida, que ens dirigiran unes paraules per iniciar l'acte. Bé, molt bon dia a totes i a tots. Saludar els conductors de l'acte, saludar el paent cap, regidors, regidores, directors i directores, directors dels centres de docents, els companys del Centre de Cursos Pedagògics que han programat aquest acte, però especialment avui l'acte és la cristal·lització de la feina que en els centres, aquests quatre centres, l'Institut d'Almenar, l'Institut de la Caparrella, l'Institut de Revissants i l'Institut Guindàvol s'ha dut a terme per programar. Jo des d'aquí baix, des d'aquí dalt feu molt goig, però ara quan pujava realment, segurament avui serà un dia molt sentit, perquè quan estava veient aquest escenari, doncs, això que tinc aquí al darrere fa molta impressió, doncs, i per això avui som on som i fem el que fem. Avui és el dia internacional escolar de la no violència i de la pau, un dia que va proclamar un poeta l'any 64, educador mallorquí, i és per això que bé, avui doncs ens apleguem aquí a l'escorxador per veure aquest seguit de programa que ens heu preparat. Mireu, des dels centres docents hem de treballar per la cultura de la pau, educar en valors, i és el que estem fent tots plegats. És evident que el record de l'Holocaust ens combina a tots, perquè no només és un tema que de l'Europa dels anys 40, sinó que ens corprèn a veure la dimensió i l'atrocitat de què és capaç l'ésser humà, de la intransigència, la deportació, amb uns criteris de raça ària que pregonaven uns conciutadans europeus, que encara alguns d'ells són vius, anar allà in situ, entre parèntesi, jo us convido que hi aneu, curiosament aquest estiu jo ho vaig fer a la zona sud d'Alemanya i a Àustria, vaig fer una ruta doncs pels camps de concentració principals i secundaris, i realment fa una fredat veure com som capaços els humans de, entre els humans, doncs imposar-nos per la força de les armes i amb uns criteris doncs, que evidentment hem de rebutjar, doncs som capaços de fer, i no estem parlant del segle XII, del segle XIII, del segle XIV, sinó estem parlant del segle XX, aquí a la vora que tenim a Alemanya. El fet de voler anorrear doncs propis ciutadans alemanys, aquells que tenien algun trastorn, alguna diferència, i ja no només el que són les cultures, les ètnies, els col·lectius diversos, com ara ens recordaven, i els quals també vull saludar, que són presents aquí, a l'Associació de Síndrome de Down, a l'Associació d'Entitats Gitanes, a la Federació d'Entitats Jueves, i a l'entitat Colors de Ponent, que representen aquest ventall que també segurament en falten molts, però que ens nodrim d'aquesta diferència, doncs el fet de voler eliminar aquesta diferència és el que hem de rebutjar. A més, el que treballeu vosaltres, crec que té el mèrit no en si mateix de treballar l'Holocaust, que també, sinó treballar tots els tipus de feixismes que hem trobat al llarg de la història i que encara avui podem trobar. Trobem encara avui opressions al món que, bé, certament nosaltres potser hi podem fer molt poca cosa d'incidència directa, però sí que els joves que sou el nostre present i també el nostre futur, doncs en els centres docents hem de treballar per aquesta cultura de la pau. L'exdirector de la
de UNESCO, el Federico Mayor Zaragoza, ens va dir fa no gaires anys que encara hi som a temps a treballar aquesta cultura de la pau, de la no violència en nosaltres i de la por al nou franquisme, i també us convido a que feu aquesta petita reflexió. Sabeu quina era la victòria del franquisme, tot i que vam tenir 40 anys d'un dictador? Doncs el que avui encara he aconseguit amb molts dels vostres avis, que és el silenci, no parlar-ne. Aquesta és la victòria doncs, de règims totalitaris, la victòria de la por. Nosaltres no hem de tenir por, hem de tenir respecte a la diferència. I el nostre país, en el context espanyol d'aquella dictadura i d'escenaris que encara vivim avui, i amb un govern que tenim com el que tenim, i a més amb un dia tan especial com he també recordar-ho. És cert que els centres docents, i això us ho podem dir potser més els profes que teniu, plana una por, una nebulosa. Escolteu, tenim dret a compartir, doncs, a debatre sobre la diferència, perquè aquest és el nostre objectiu, és l'objectiu de l'educació, la de cultivar l'esperit crític, amb què la diferència és un valor, i aquest respecte a la diferència és el que ens fa forts i el que ens ha de fer dignes com a docents, als vostres famílies com a ciutadans i a vosaltres com a alumnes. Jo acabo com he començat, agraint a aquest grup de treball que tenim aquí a Lleida, que doncs, avui ens ha portat aquest programa tan fantàstic i que amb molt de gust jo ja, tot just començar, us agraeixo i us felicito. Molt bon dia i que... Moltes gràcies, Miquel Àngel, amigues i amics. Evidentment, avui és un dia per commemorar, no celebrar, sinó commemorar. Com divendres, amb alguns dels que esteu aquí, també commemoràvem al carrer Jaume II, a Cap Pont, just a la, ben a la vora del riu, i veient la Seu Vella, que és un símbol de pau, commemoràvem l'Holocaust, commemoràvem, com ara ens explicaven abans el Pollerès, els homes i dones que van patir un crim contra la humanitat que es va perpetrar en el marc de la Guerra Mundial i que hem de commemorar. Hi ha qui qüestiona que s'hagin de fer aquestes commemoracions. No, s'han de fer. S'han de fer, un, perquè segueixen havent-hi drames, tragèdies al món, i perquè hem de trametre mitjançant l'educació, mitjançant aquesta transmissió de valors que ens deia el delegat d'Educació, hem de trametre els valors de pau, de no violència, els valors de rebuig de qualsevol tipus de violència i evidentment de rebuig dels crims contra la humanitat com els que es van fer. Vam situar divendres una escultura allà a Jaume II, ben a la vora del Parc de la Canalització, on molts lleidatans i lleidatanes passegen o corren, etc. S'ha de veure. I posàvem els noms dels lleidatans i lleidatanes que van patir aquests camps de concentració, perquè hi va haver lleidatans i lleidatanes que hi van ser, per diferents raons. I també els col·lectius que ara tindrem també van participar-hi directament. Els col·lectius que sense cap raó de cap tipus, mai hi ha cap raó per la violència, mai, doncs els col·lectius gitano, persones amb algun tipus de discapacitat, de diferència, però tots som diferents, tots tenim capacitats diferents, doncs col·lectius amb alguna discapacitat diferent de la dels altres, però segurament amb valors també diferents i a lo millor superiors als dels altres, el col·lectiu gais lesbianes i el col·lectiu dels veïns, perquè al final també, dius, si algo pot afectar algun col·lectiu, pot afectar i afecte realment els que no estan en cap d'aquells col·lectius, però pateixen també la violència. I evidentment vam comptar amb el testimoni dels que representen l'associació de les víctimes de Mauthausen, dels camps de concentració en definitiva. Doncs amb ells vàrem situar aquest
monument, aquesta, una preciosa escultura que us aconsello anar a veure-la i a reflexionar una mica. No és la primera que tenim a Lleida, us vull fer referència a les altres dues. Segur que hi heu passat vegades, però una no gaire, afortunadament, perquè està situada al cementiri i allà es vol recordar totes les víctimes i tots els que van ser fusellats en la Guerra Civil Espanyola, en la Guerra Civil del 36 al 39. Però n'hi ha una altra que he de dir aquí expressament amb un col·lectiu escolar, els estudiants i els vostres professors i professores, que és la del Liceu Escolar. El Liceu Escolar va ser una institució d'ensenyança exemplar abans de la Guerra Civil. Va reunir tots els elements de renovació pedagògica, tots els elements més avançats d'educar a les persones, als nostres nois i noies. I va patir un tràgic bombardeig en el qual van morir 250 lleidatans i lleidatanes el 2 de novembre del 37 i van morir, entre ells, 50 escolars que estaven al Liceu Escolar, estaven aprenent amb els seus professors i professores a l'escola. Aquest monument el teniu davant de l'Institut d'Estudis Gilardencs i davant de la Regidoria de Cultura, allà on hi havia el Liceu Escolar. Doncs bé, l'escultura que vam situar divendres passat, dia de l'Holocaust, el que vam situar fa ara, crec recordar, 7-8 anys en el Liceu Escolar o el monument que en el cementiri recorda els morts de la Guerra Civil, cal que els tinguem, ho tinguem presents, que tinguem presents que de tant en tant, i malauradament ara també hi ha països que ho estan patint, en el món succeeixen tragèdies i que el valor més important que hem de transmetre és el valor de la pau. El valor de la pau, el valor de la llibertat i la educació com a forma de transmetre els valors pau i llibertat. Amb actes com avui, i felicito a la comunitat escolar i als alumnes i als professors i professores, amb actes com avui, amb aquest Teatre de l'Escorxador ple, esteu transmetent aquest valor pau, llibertat, rebuig de la violència i l'educació com a formació integral dels nois i noies de tota la societat perquè triomfi la pau enfront de la violència, enfront dels crims. Que tots plegats reflexionem i celebrem any rere any dies com aquest que ens fan ser més persones, ens fan tenir més valors humans. Gràcies. I finalment, també comptem amb la presència de la senyora Gemma Simón, tècnica del Memorial, del Memorial Democràtic, que ens dirigirà unes paraules. Moltíssimes gràcies. En nom del Memorial Democràtic i en nom del nostre director, en Plàcid García Planas, que no ha pogut venir per molts actes que teníem. I us parlo des del Servei Educatiu del Memorial Democràtic. Per nosaltres és un plaer poder col·laborar amb el grup de treball i estar aquí avui al Teatre de l'Escorxador de Lleida. La feina que fem, moltes vegades ens pregunten quan venen estudiants, no? Què és això del Memorial Democràtic? El Memorial és una entitat autònoma que depèn de la Generalitat de Catalunya. I el que és important és que d'alguna manera, jo pensava, com us explico a vosaltres, no?, què és la feina que fem. D'alguna manera és la feina que heu fet vosaltres amb els vostres professors i professores, no? Quan heu tingut que fer recerca de la informació, no?, per buscar biografies, per conèixer què va passar un 27 de gener, què va passar un dia com avui, 30 de gener d'altres anys, aquesta recerca, aquesta investigació que feu a les fonts documentals, fonts orals. Després, quan feu les vostres redaccions, elaboreu les vostres conclusions i finalment en feu difusió quan parleu amb els vostres companys, ho exposeu a classe.
I finalment arribeu un bon dia, com avui, que ens reunim aquí tots, per commemorar. D'alguna manera, tots aquests passos que heu fet vosaltres són els que des del Memorial Democràtic també fem nosaltres, dedicats a la memòria. Una d'aquestes activitats que fem, un projecte que tenim en mans, és demanar fer una entrevista a diferents persones que ens venen a visitar a Barcelona i els hi demanem, els hi fem quatre preguntes. Què és per tu la memòria? Per què han d'haver polítiques públiques de memòria? Com es poden millorar? I si cal preservar aquesta memòria? I fa dos dies vam fer un acte a Terrassa, similar al que estem fent aquí a Lleida, on teníem 600 alumnes, i vam tenir la sort de compartir-la amb una conferenciant, que és la Nora Gaon. La Nora Gaon ve d'un memorial d'Israel, del nord d'Israel, i quan li vam preguntar què era per ella la memòria, em va agradar moltíssim tots els apunts que va fer i que us voldria compartir amb vosaltres. No? Ella deia que la memòria ens cuida. I jo pensava, ens cuida? Sí, la memòria és aquella que ens fa recordar quan és l'aniversari dels vostres amics, no? De la vostra mare, per poder-li fer un regal. Així ens cuida. O la que ens diu, no? Quin és el camí cap a casa. D'alguna manera cal preservar aquesta memòria i ella ens ho justificava d'aquesta manera. No? I això és el que us volia traslladar. Per no allargar-me més, us voldria acabar amb una, justament com us deia avui, és l'aniversari de la mort de Mahatma Gandhi. Fa 70 anys que el van assassinar i avui es commemora també a moltes escoles, instituts, el Dia de la Pau. I crec que és una bona coincidència, no? De dir, commemorem el dia en homenatge a les víctimes de l'Holocaust amb molta pau. Una frase de Maria Aurèlia Capmany, enguany és farà 100 anys del seu naixement, novel·lista, dramaturga, assagista, destacada activista cultural, feminista i antifranquista. M'adono que per defensar-me de tanta destrucció que envolta, no tinc altra arma que la memòria. Molta pau i molta memòria per tu. Moltes gràcies. Al llarg dels segles, les espelmes han tingut un fort simbolisme per a recordar totes aquelles persones que ja no són entre nosaltres. L'Holocaust va trencar la vida de milions de persones, ja fos per les seves idees polítiques, la seva religió, la seva cultura, les seves capacitats o la seva orientació sexual. Avui volem recordar-los a tots i ens centrem una espelma per cada un d'aquests col·lectius. Les paraules por Raimos o Samora de Pen fan referència al genocidi patit pel poble gitano a Europa entre 1935 i 1945. Aproximadament 1 milió de gitanos, especialment a l'Europa oriental, van ser exterminats als camps de la mort per ser diferents de la raça ària, que volien els nazis, en record dels gitanos assassinats durant l'Holocaust en ser l'esclava de la memòria Josep Regier. El castell de Kartein, a Àustria, va ser un dels primers llocs on els nazis van dur a terme assassinats massius. En aquest cas, les víctimes van ser persones que per ells eren considerades no aptes, sota el nom d'Operació T4. Unes 20.000 persones van ser assassinades a causa de la seva discapacitat física o psíquica. En el seu record, en ser l'esperma de la memòria, Imma Galindo, de l'associació Down Lleida. Significa catàstrofe, i així és com els jueus anomenen l'extermini patit pel seu poble durant la Segona Guerra Mundial. Aproximadament un terç de la població jueva de tot el món va ser exterminada, ja que l'antisemitisme va ser un dels pilars del règim nazi. Culpats de tots els mals d'Alemanya, els jueus van ser sistemàticament perseguits
castigats, marginats socialment i finalment assassinats. L'Holocaust, el fenomen més terrible de la història contemporània, va afectar directament molts republicans. L'odissea dels deportats republicans ens permet de comprendre què volia dir sobreviure enmig de l'horror, tot mantenint viva la flama del combat per la llibertat i la dignitat. A partir de 1945, els republicans supervivents van haver de refer les seves vides en geografies allunyades de la seva pàtria, o bé enfrontar-se als embats de la dictadura de Franco. En nom dels republicans deportats als camps de la mort, encén l'espelma de la memòria Josep Sant Martí, de l'amical Mauthausen. La persecució dels homosexuals a l'Alemanya nazi es va fonamentar sobre la premissa de l'homosexualitat era incompatible amb la ideologia nacionalsocialista perquè els homosexuals no es reproduïn i per tant no perpetuaven la raça ària. Per això, avui, recordem els homes que estimen altres homes i a les dones que estimen altres dones que sovint encara segueixen sent perseguides. En record dels homosexuals assassinats en ser l'espalma de la memòria a Belhuete de Colos de Ponent. Els representants dels Testimonis de Jehovà no ens han pogut acompanyar avui, però també volem tenir un record per ells, anomenats Bibelforsche, a Alemanya. Durant la dictadura de Hitler es van negar a fer la salutació nazi i a afiliar els seus fills a les joventuts hitlerianes. La seva negativa a participar a la guerra els va portar als camps de concentració. També volem cridar a l'escenari als alumnes de l'Institut Guindàvols, de l'Institut d'Almenar i de l'Institut de la Caparrella perquè participin en l'escena de les espelmes de memòria de milers de joves i infants d'arreu d'Europa deportats a l'extermini. Ara us demaneu que guardeu un minut de silenci en record de totes les víctimes. Bé, per acabar aquesta primera part de l'acte, les autoritats, és a dir, el PAE, el director dels serveis territorials i la Gemma del Memorial Democràtic entregaran als representants de les entitats aquí presents i als representants també dels centres que anirem cridant un diploma, un certificat en reconeixement de l'acte d'avui.
el representant de la Miquel Mathausen i altres cants. El representant de Colors de Ponent, col·lectiu LGTBI de Lleida. El representant de la Federació d'Associacions de Gitanes de Catalunya. La representant de Down Lleida. Representant de l'Institut Caparella. El representant de l'Institut d'Almenar. Representant de l'Institut Torre Vicenç. I a veure, els de Quindàvols, el representant de l'Institut Torre Vicenç. Ja veiem que estem tots molt ben acompanyats, us agraïm la col·laboració. Escolteu, tanquem aquesta primera part de l'acte. Ara farem la pujada d'Horizonheimer, farem la intervenció, la xerrada, col·loqui, amb aquest format, amb la Dori, i per tant acomiadem els representants de les entitats, a les autoritats i als representants dels centres. Gràcies. Els alumnes que pugeu amb la Dori, sisplau, pugeu a l'escenari.
Vale. Se sent? Se sent? Es sent bé? Sí, penso que sí. Vale, perfecte. Bon dia a tothom. En primer lloc, volem donar la benvinguda a Doris Oppenheimer. Us imagineu un dia descobrint, quan ja ningú us pot donar respostes sobre el vostre passat, que el que vosaltres sabíeu sobre els vostres familiars és una història fragmentada i plena de buits que no s'han acabat d'omplir? Avui tenim a nosaltres a Doris Oppenheimer, una dona que ha viscut part de la seva vida sense saber del passat real dels seus familiars. Per aquest motiu va decidir, en un moment clau de la seva vida, explicar-nos la seva experiència a través del seu llibre, Les set caixes, un relat que ens ha emocionat i captivat. El llibre és el millor homenatge a totes les persones que van viure el mateix infern que la seva família en l'Alemanya nazi i d'una manera molt especial a la comunitat jueva. La Dori va néixer a Barcelona l'any 1946, filla de Kurt i Rosalind Sonheimer, llicenciada en farmàcia i òptica per la Universitat de Barcelona i graduada en PDG per IES Business School. El 2007 va començar estudis d'història contemporània i de narrativa i des de fa temps col·labora impartint conferències en diversos grups de treball i institucions a Catalunya. Va publicar el seu primer llibre el 2014 on relata l'horror del nazisme a través de les fotografies, cartes, passaports i altres documents que va trobar a l'octubre del 2002 en set caixes col·locades dalt d'un armari a casa de la seva mare. El 2016 publica la vuitena caixa donant veu als nens i nenes víctimes de l'Holocaust. Deixem ara que ens expliqui la seva història. Hi ha algun document o fotografia que sigui per vostè més especial que la resta? Si hi ha... Perdona, que no té... Si hi ha algun document o fotografia que sigui més especial que la resta? Que sigui? Bueno, n'hi ha molts, molts documents molt especials perquè vaig trobar dintre de les set caixes tota la documentació que els meus pares van deixar de tot el que va passar durant els anys 1935-33 al 45. I tota aquesta documentació són documentacions que fan fe de la legalitat que van imposar els nazis. Una legalitat que era amoral i vas poc a poc veient com van humiliar, degradar, vexar a totes les persones d'una determinada identitat. O sigui que podria dir que cada un dels documents fa fredor. Ens agradaria que ens expliquessis una mica com ho vas descobrir tot, la teva història, com ho has viscut, tot des del principi, la teva història. Doncs jo vaig néixer a Barcelona, vaig néixer quan ja s'havia acabat la Segona Guerra Mundial, filla d'una família integrada a la societat catalana, els meus pares eren alemanys i de petita em van enviar a l'escola de les monges catòliques alemanes. Em vaig educar com catòlica, la meva preocupació sempre era que per què érem tan pocs a casa, sempre ho preguntava, i els meus pares sempre em responien que s'havien mort a la guerra. Ja veia que era un tema molt delicat de tractar i passava d'aquest tema. Aleshores, quan vaig arribar als 18 anys, els meus pares em van dir que els orígens de la família eren jueus. Això la veritat és que vaig pensar, doncs, menys mal que no som nazis. I vaig continuar la meva vida, en aquest moment començava a sortir amb el que ara és el meu marit. Vaig començar a fer la carrera de farmàcia i d'òptica i quan va morir la meva mare, a l'any 2002, vaig trobar set caixes a l'altell de la meva habitació de soltera on estava tota la història de la nostra família.
aquest va ser, diguem, el descobriment. A partir d'aquest moment, entendre tot el contingut d'aquelles caixes em va costar molts anys, primer de tot perquè desconeixia els noms, vaig tindre que formar l'arbre genealògic, etcètera, etcètera, i com que encara estava en plena època professional, vaig tancar les caixes, les vaig deixar fins al 2006, que em vaig prejubilar, i a partir del 2006 vaig submergir dintre d'aquelles caixes per poder entendre. Vaig estudiar història per poder entendre bé què és el que havia passat durant tot aquell període, i després vaig pensar que els meus pares m'havien deixat tot allò perquè tingués algun motiu, algun important, i és poder demostrar el que va ser l'Europa del segle XX, poder demostrar el que va ser tota una societat culta que es va deixar portar per un totalitarisme i tota l'Europa que va seguir sense actuar. Quin és el seu proper projecte? El pròxim projecte sortirà aquest vespre, si Déu vol, que és un documental que sortirà al programa de Sense Ficció TV3. Hem estat durant un any i mig treballant en aquest projecte. És un projecte que hem fet amb molta il·lusió, perquè és un projecte on volem demostrar que famílies que han sigut massacrades i famílies que han sigut víctimes poden tindre un present i poden tindre una esperança futur, que no tens que tindre, que tens que superposar sempre l'amor a l'odi, la tolerància, la intransigència, i que d'aquesta forma hi ha el respecte entre totes les persones. I el pròxim projecte és un pròxim llibre, però encara està aquí de moment, només, però necessito temps. Ara, de moment, estem amb el tema del documental. Pensa continuar investigant o creu que la recerca ja ha acabat? Doncs la veritat és que sí, perquè a raó de tot el que va sortint, doncs fa tan sols 3 dies es va posar en contacte a través d'un e-mail, però que no m'ha donat ni temps de contestar, una persona que viu a Brasil, que resulta que també no és lluny, no és família tan propera, però és família cosí de cosí, i és una roda, això, és una roda que et dones compte que tot el món, que estem, sentem molt bé el que és la diàspora a través de la nostra família, perquè la nostra família era una família de 3 avis alemans i una àvia de la República Txeca, de Praga, i en aquest moment estem dispersos pel món. I això va ser la diàspora, no va ser una diàspora voluntària, sinó va ser una diàspora forçada per un totalitarisme. Sabent tot el que saps ara, si poguessis tornar enrere, què els diries als teus pares? Gràcies. Només gràcies, perquè van tindre la capacitat de guardar tota una informació, van tindre la capacitat de mantindre silenci per no voler preocupar a uns fills que eren joves i que poguessin créixer amb tota la llibertat, sense rancúnia, sense odi, amb amor, i jo només els hi puc dir que gràcies. Quina va ser la teva primera reacció en obrir la primera caixa? Bueno, la primera reacció va ser no entendre, tindre dificultat en entendre tot allò que anava veient. Estava convençuda de que era una documentació molt important. El primer que vaig trobar va ser un telegrama on s'anunciava la mort de la germana del meu pare amb un bombardeig de Mussolini a la ciutat de Tel Aviv, i després vaig trobar una carpeta molt important que posava Freiburg,
i que eren totes les cartes que els meus avis materns van escriure des de la seva deportació el 23 d'octubre de 1940, durant 2 anys, fins a l'última carta que estava escrita des del camp de Demil, on van ser deportats a Auschwitz. Mentre escrivies el llibre, quina part et va emocionar més? Quina part et va emocionar més? Potser que la dels meus avis materns, la carpeta, aquesta carpeta que us acabo de dir, perquè entre altres coses jo no coneixia ni els noms dels meus avis. Mai s'havia parlat a casa d'ells, no havia vist cap fotografia, només em deien s'han mort a la guerra. I veure com dos persones que són els teus avis van passar aquell martiri, aquella degradació, doncs és molt dur. Has pogut descobrir qui era el mandatari 2687? Perdona? Si has pogut descobrir qui era el mandatari 2687? No. Ostres, no ho sé. Està tot explicat al llibre o t'has guardat algunes coses més personals per a tu? Les coses més personals, bueno, personals són totes, perquè és la meva família, o sigui que tot el que he trobat allà dintre, doncs és a través de totes aquestes cartes i de tota aquesta documentació, doncs he pogut trobar a la meva família que s'ha dispersa pel món. Potser que això és el més, clar, és un tema absolutament personal, és el més personal, haver pogut trobar a tota la meva família que està a la diàspora. Bé, nosaltres ja hem acabat el torn de preguntes, llavors, si tu tens alguna cosa. Sí, si vull dir alguna més. Bueno, hi ha moltes coses a dir, moltes coses a dir de que tota aquesta història que jo vaig trobar, tota aquesta documentació que jo vaig trobar, vaig pensar que l'única forma d'entendre bé la història del segle XX, o una de les formes per facilitar d'entendre el que va passar a l'Holocaust, és a través d'una família. Penseu que el que ens va passar a nosaltres va passar a milers i milers i milers i milers de famílies. Van ser exterminats 6 milions de jueus i 3 milions de persones, gitanos, minusvàlids, republicans espanyols i tots aquells que no anaven d'acord amb la filosofia dels nazis, amb la qual vaig passant diapositives. El que passa és que potser, que com que hem fet ja aquest diàleg, no sé si val la pena passar diapositives ja. Però, no? Sí? Sí, les passem. Bueno, doncs anem... Sí? Vinga, doncs anem passant les diapositives. Anem a la primera diapositiva. A la segona. Bueno, jo vaig néixer a Barcelona, aquesta soc jo de petiteta, ja veieu que estic aquí a la Costa Brava. Passem a la següent. Els protagonistes del llibre de les set caixes són els que estan en aquesta diapositiva. Són, a través de tota la informació vaig poder saber què els va passar a tots ells. Si passem a la següent, perquè anirem veient a poc, que els meus pares s'havien conegut a Barcelona el 1934. La següent. El meu pare, amb la seva germana, la Dorel, ja eren aquí des de 1930 a causa de l'ambient antisemita que es respirava a Alemanya.
Barcelona era una ciutat estimada per la nostra família, perquè aquí el meu avi tenia una fàbrica al carrer Consell de 159, passem la següent, la fàbrica es deia Lehmann i feia les cares de porcelanes de les nines. Barcelona es va convertir en el port de les exportacions de Lehmann als països llatinoamericans i a Cuba. I degut a aquesta gran exportació que es feia des d'aquí, el meu avi el van anomenar cònsol alemany a Cuba. Com ja sabeu, Hitler va pujar al poder el 1933 i des del primer moment va començar amb les seves lleis antisemites. A l'agost de 1933, la meva mare, amb 21 anys, va ser acomiadada de la seva feina per la seva identitat i fugint també del nazisme, va venir a Barcelona. Era amiga de la germana del meu pare, que va ser qui els va presentar. Es van enamorar i van fer el seu projecte de parella aquí. El seu germà, encara tenia 11 anys més jove, es va quedar a Freiburg. Les primeres lleis que van imposar els nazis van ser les lleis de la ciutadania del Reich. Vosaltres no us voleu sentar aquí per veure-ho, no? Sí. La primera llei era la de la ciutadania del Reich, que deia que cap jueu podia ser ciutadà del Reich. Tenien que deixar les seves feines al desembre de 1935. Només es quedaven sense feina, sinó que deixaven de percebre un salari. I era l'enfonsament ja econòmic de la comunitat jueva. L'altra llei era la de la puresa de sang, que encara era molt més terrible, perquè amb aquesta llei deien quin grau de toxicitat jueva tenien les persones depenent de que tinguessin un, dos, tres o quatre avis jueus. O sigui, la toxicitat era del 25, del 50, del 75 o del 100%. Els meus pares es van casar el juliol de 1936, just abans, quan ja havia esclatat la Guerra Civil Espanyola. La meva tia Dorel, la següent, va marxar. Aquí és, bueno, ja sabeu que la Guerra Civil Espanyola va començar el 18 de juliol i la meva tia Dore, la germana del meu pare, al veure va tindre la percepció de que potser que podria vindre un feixisme i se'n va anar a Tel Aviv a viure amb la seva tia Ela, que era la germana del meu avi Max, que des de 1933 ja estava instal·lada a Tel Aviv. Bueno, a partir d'aquell moment, a Alemanya es van començar a fer uns decrets, un a darrere dels altres, que quan abans em dèieu quin decret era el més important, aquí és una mostra. Aquesta és la carta que va escriure el meu avi, que va tindre que dimitir com cònsol per les lleis de Nuremberg el desembre de 1935. Havia estat anomenat per un govern alemany, havia representat en un país i per la seva identitat va tindre que dimitir com cònsol i deixar aquest consulat. La següent. Va tindre, més tard van fer un decret en el qual tots els jueus tenien que vendre les seves empreses a mans àries. No podien quedar-se cap empresa a les seves mans. I el 1938 vaig trobar l'escriptura on el meu avi va tindre que vendre l'empresa i per suposat ja us podeu imaginar que amb un preu irrisori. Aquest document és un document absolutament legal, és una escritura d'una venda portada amb un notari i amb uns advocats de l'Estat, absolutament legal tot. O sigui que ja podeu veure com les lleis a vegades es poden convertir en unes injustícies totals. Passem a la següent. A la pròxima, aquestes són importantíssimes de veure, el pròxim decret que van imposar és el canvi de noms de les persones jueves. Si us fixeu en el passaport de l'esquerra, el de 1929, el meu avi es diu Herr Max Sontheimer, que vol dir senyor Max Sontheimer, mentre amb el passaport de la dreta ja veieu que no posa senyor, la paraula Herr desapareix i que darrere de la paraula Max posa Israel i subratllat
que és el nom que van col·locar a totes les persones d'identitat jueva, i a més ja podeu veure amb la J al passaport per reconèixer fàcilment qui era jueu o no. Quan diuen que per què no van marxar d'Alemanya els jueus, amb aquest document es demostra la dificultat que tenien en treure un passaport. Si us fixeu en el número del passaport de la dreta, és el número 3. Això era setembre de 1940. Què vol dir? Que fins setembre de 1940 només 3 persones d'identitat jueva havien aconseguit treure un passaport, mentre el que de l'esquerra, si us fixeu en el número, és el 9.684. Passem a la següent. La següent és el mateix per amb les dones. A les dones els hi van col·locar el nom de Sara. Si us fixeu en el passaport de l'esquerra, posa senyora Rosa Sondheimer, mentre que amb el de la dreta posa Rosa Sara, sense senyora, Rosa Sara. A totes les dones se'ls posaven el nom de Sara després del seu propi nom, evidentment amb la J, i el número del passaport és el número 4. Passem. Van tindre que patir, suposo que tots us han parlat de lo que va ser la nit dels vidres trencats, la Kristallnacht, una nit on les hordes paramilitars nazis van saquejar botigues, van cremar llibres, van irrompre domicilis com els dels meus avis, amb la conseqüència del primer infart de la meva àvia, i amb una carta posterior el meu avi va escriure al meu pare: això és el principi de no sabem quin final. I això és cert, perquè la nit dels vidres trencats va determinar una frontera dintre de les ciutats, dintre del desordre i dintre de la violència i del terror que es feia amb unes determinades persones. Aquest paper el vaig trobar quan el meu avi, ja acabada la Segona Guerra Mundial, amb els tribunals jurídics que es constituïen a Alemanya, va poder reclamar tot allò que li havia ser pres. Evidentment, a tots els morts i a totes les humiliacions això no tenia cap restitució. Passem. Inclús van ser humiliats amb la pèrdua de la seva nacionalitat. Tots els jueus alemanys, estiguessin on estiguessin, perdien la seva nacionalitat. Aquest document demostra com el meu avi, quan va poder vindre després de la Segona Guerra Mundial, després us explicaré el perquè, que va poder ser l'únic dels 4 avis que va sobreviure, doncs va poder retornar a casa, va vindre amb el títol d'apàtrida, o sigui, una persona que no té pàtria, que això és molt fort perquè no tens cap país que on puguis tindre algun dret. Passem a la següent. Bueno, a part d'aquests decrets que us acabo d'ensenyar, anaven sortint decrets i decrets fins a arribar a admetre l'exterminació com la solució final al problema jueu. A l'abril de 1939 acaba la Guerra Civil Espanyola. L'ambient que respirava a Espanya, ja el podeu veure, a veure si podem... Aquesta fotografia no és Alemanya. Aquesta fotografia és la Universitat de Barcelona i el Parlament de Catalunya. Veieu les esvàstiques com penjaven. Aquest és realment l'ambient que es respirava a partir del 39 a l'Espanya nostra. Els meus pares vivien en un país on estat i religió era una sola cosa. Anem passant? Aquí hi ha una casa que és de la Costa Brava, Sant Feliu de Guíxols, que era d'un senyor que era de la Lliga Catalana, que el govern espanyol se la va apropiar i la va deixar a les joventuts hitlerianes perquè passessin les seves colònies aquí. Passem a la següent. I aquí veiem a Himmler, que era la mà dreta de Hitler, a la plaça de Toros de Madrid, a l'esquerra, i aquí a la dreta arribant a l'aeroport de Barcelona. Passem. Passem a la següent. El germà de la meva mare, en Julius, a l'abril de 1939, aquell nen petit que penso que ha sortit abans amb altres diapositives, no, que no havia vingut a Barcelona, va poder obtindre aquest passaport amb la J i amb el nom d'Israel i va poder obtindre el visat per poder anar als Estats Units i va poder marxar d'Alemanya just abans que esclatés la Segona Guerra Mundial. Passem.
Els meus pares, a l'agost de 1939, quan ja Franco havia guanyat la guerra, ho van tindre claríssim. Si volien sobreviure, tenien que convertir-se al catolicisme. La policia espanyola col·laborava amb la Gestapo i durant la guerra el meu pare el van citar dos vegades al consulat d'Alemanya a Barcelona i ell sabia positivament que moltes persones que havien anat al consulat d'Alemanya, el consulat les entregava a la policia espanyola i eren deportades fins a la frontera. Durant la Guerra Civil Espanyola, la filial de Lehman, d'aquella fàbrica que havia tingut el meu avi aquí a Barcelona, va ser col·lectivitzada i en lloc de mines feia coberts per a l'exèrcit i quan va acabar la guerra, Lehman va passar a mans nacionals. Aquest traspàs encara és un dels interrogants que vosaltres em preguntàveu si tenia interrogants, encara és un dels interrogants que encara tinc. El meu pare, evidentment, va tindre que renunciar a la seva feina i buscar altres alternatives. L'àvia paterna era de Praga i el 15 de març de 1939 les tropes nazis van entrar a Praga. La família txeca va començar a patir el mateix que des de 1933 patia la família alemanya. Vaig trobar una carpeta que posava Praga. Era una carpeta que estava tancada amb un sobre molt curiós que estava també tancat i que posava retornat a origen. A dintre estava la carta que havia escrit el meu pare al seu oncle metge de Praga. Lo curiós d'aquesta carta, si us fixeu, és la part de darrere del sobre que posava que el carter molt amablement va escriure no estan aquí, estan portats amb el transport jueu. Era una carta, ja us he dit, que el meu pare havia escrit a la família. Us podeu imaginar la sensació que devien tindre els meus pares al rebre aquesta resposta? Van deportar a tota la família, passem a la següent, a una ciutat petita que estava a 40 quilòmetres de Praga, que es diu Theresien. Els alemans li van posar el nom de Theresienstadt, i en aquesta ciutat 40 membres de la meva família de Praga van anar parant allà. Passem a la següent. A l'1 de setembre de 1939, Alemanya va atacar Polònia. En aquest moment comença la Segona Guerra Mundial, els 6 anys on es va cometre el més gran genocidi que ha conegut la història. Però si us fixeu, portem parlant des de 1933. Tot allò que va passar abans, tot allò encara no era Segona Guerra Mundial. Tot allò forma, per mi també, part de l'Holocaust. Passem a la següent. El setembre de 1940, havia passat quasi un any després de que comencés la Segona Guerra Mundial, els meus avis paterns per fi aconsegueixen el visat transitori per entrar a Espanya. Passem a la següent. Aquí el meu pare va tindre que conèixer la notícia que us he parlat abans de la mort de la seva filla i de la seva germana, el meu avi. El meu pare li va tindre que donar la notícia al meu avi, mortes per un bombardeig de Mussolini sobre la ciutat de Tel Aviv. Passem a la següent. Els meus avis aconsegueixen un visat per anar a l'Havana, a Cuba, on es van poder refugiar durant tota la Segona Guerra Mundial. Els meus avis materns, desgraciadament, no van tindre la mateixa sort. Passem a la següent. El 23 d'octubre de 1940, el mateix dia que Franco s'entrevistava amb Hitler a Andalla, passem a la següent, els meus avis materns els van deportar a la França de Vichy. Era encara la França no ocupada per als alemanys, però el govern de Vichy era un govern aliat amb el govern nazi. Els meus avis van ser deportats al camp de Gurs, que estaven a 30 quilòmetres dels Pirineus, junt amb 9.000 persones de tota aquella regió, a les quals els hi van donar 2 hores de temps per deixar les seves cases, es podien portar una maleta de 50 quilos, 100 marcs, i tenien que deixar les seves claus a sobre de la tauleta del menjador. Aquesta és, els meus pares ja us podeu imaginar que a partir d'aquell moment van intentar portar-los a Espanya com fos, però el govern franquista ho va denegar.
era una negativa tras negativa. Aquest cònsol, aquesta carta, que era la resposta del cònsol de Marsella, era la negació perquè els pares de dos ciutadans espanyols i catòlics pogueren refugiar-se a Espanya. És molt greu això, perquè els meus pares en aquell moment ja eren espanyols i eren catòlics. No tenien cap motiu per denegar a aquestes persones que poguessin vindre a Espanya i haguessin pogut salvar les seves vides. Van existir altres cònsuls que sapiguen el que passava, desobeint les ordres del règim franquista, van ajudar persones. Passem. Els meus pares van intentar passar-los, veient que per forma legal no podien, van intentar passar-los a través de les xarxes de passador dels Pirineus, a través de la Cerdanya, a través del País Basc, però per les raons que sigui no ho van aconseguir. Passem a la següent. El desembre de 1941, ja sabeu que Japó va bombardejar Pearl Harbor. Amèrica va entrar en guerra. Passem a la següent. En Julius, aquell nano que havia marxat a Amèrica amb 17 anys, es va allistar voluntari a l'exèrcit americà. Passem a la següent. Pocs mesos després, al gener de 1942, amb una petita població que es diu Vance, es decreta la solució final. Es tenen que exterminar els 11 milions de jueus que hi ha a Europa. Els alemanys tenien tota la infraestructura de trens ja feta i ja estaven començant a fer totes les càmeres de gas a diferents camps d'extermini de Polònia i havien trobat el gas idoni, que deien ells, per matar les persones en 8-10 minuts, que era el gas ciclón. Passem a la següent. A la carpeta de Freiburg, l'última carta té la data de 30 d'agost de 1942. És una carta absolutament dramàtica on els meus avis materns es despedeixen dels meus pares. Tenen coneixement de que estan a les llistes de transport. I diu la meva àvia Lina, diu textualment, dels que van a l'est no se sap res, desapareixen. A partir d'aquell moment comença la búsqueda per part dels meus pares a través de la Creu Roja, sense notícies. Anys i anys sense notícies. Per fi, el 1960, havien passat 18 anys des que havia acabat la Segona Guerra Mundial, el govern alemany va confirmar la mort dels meus avis a Auschwitz. El resum de la carta era per confirmar que els havien deportat a Auschwitz i que, degut a la seva edat, 59 anys de la meva àvia i 65 del meu avi, havien sigut executats a la seva arribada. Passem a la següent. El 6 de juny de 1944, els americans desembarquen a Normandia. Julius fa el desembarcament de Normandia amb les tropes del general Patton. Alliberen Europa del nazisme. Alliberen França i arriben al primer camp d'extermini, a Buchenwald. En allà intueixen el que havia passat amb els seus pares. Escriu una carta a la meva mare dient: no penso parlar ni escriure mai més en alemany. Passem a la següent. Per fi, el 8 de maig de 1945 acaba la Segona Guerra Mundial, els 6 anys on es va cometre el més gran genocidi que ha conegut la història. Més de 36 persones de la meva família van ser exterminades per la màquina nazi. Entre ells, ja us he dit abans, els meus avis materns, dels quals jo no coneixia ni els seus noms. M'ha costat molts anys en investigar, en estudiar història, en acceptar que allò que va passar era real, en assumir aquesta tragèdia i a trencar el silenci. Però vaig pensar que explicar la història a través d'una família, posant noms i cares a les persones, em donava l'oportunitat de manifestar el que havia passat a milers i milers de famílies a Europa. He experimentat infinitat de sentiments: dolor, ràbia, impotència, però sobretot una profunda admiració per als supervivents. La primera carta que va rebre el meu pare acabada la Segona Guerra Mundial va ser d'una cosina germana de Praga, alliberada de Theresienstadt, que deia el següent: m'agradaria llegir aquesta carta per veure l'admiració que jo tinc amb tots aquests que van ser capaços de sobreviure i de superar tot això que van passar. Aquesta carta diu el següent: estimada família, aquesta és la meva primera carta
on puc expressar els meus pensaments sense l'amenaça dels ulls dels censors. No sé per on començar per descriure cadascuna de les coses que hem passat durant els últims anys. Cada carta, cada paquet que rebíem de vosaltres era una alè de calor dins de l'entorn en què estem vivint. T'estic escrivint amb la sensació que no sé si ens serà possible construir un pont entre el que aquí hem viscut i l'exterior, i on afortunadament mai tindrem capacitat per comprendre l'horror, la por i l'enfonsament personal que hem experimentat durant els últims anys. Tenim l'enorme esperança de trobar algú dels nostres familiars. Nosaltres estem vius de miracle. Vam ser inclosos en les llistes de transport 3 vegades i Michael, el meu petit, fins i tot 1/4 vegada. No pots imaginar-te el contrast entre la vida i la mort. Tenim un bon aspecte malgrat la nostra deficient nutrició. La meva filla treballava a la bugaderia i el meu petit Michael com noi de transport substituint a un cavall. No sabem quin serà el nostre futur. Cap dels nostres amics està en vida. No sabem a on anar. No sabem res. Però en algun lloc del món tornarà a sortir el sol. Podrem veure muntanyes, oceans, llibres, somriures, apartaments nets i potser alguna esperança de començar amb una nova vida. Es té que tindre una fortalesa molt forta per poder escriure aquestes paraules. I realment van ser capaços de començar una segona vida. Primer van marxar a Cuba i de Cuba van obtindre el visat per poder anar a Boston. La veritat és que quan vaig acabar de llegir els documents que vaig trobar a les 7 caixes, pensava molt en els nens i especialment en els de la nostra família, clar. Com havia afectat el nazisme a les seves vides. Entre 1939 i 1945, els nazis no van deixar que 1,5 milió de nens arribessin a ser adults. Van considerar que no tenien dret a la vida. Durant el mateix període, altres nens van entrar dintre de la ruleta de la sort per veure si els tocava el número de la vida. Aquesta era la pregunta meva. Quants nens de la nostra família van tindre que passar per això? Els protagonistes del segon llibre, passem a la segona, a la següent, són aquests 5 nens. Aquesta és la 8a caixa. És el que va passar amb aquests 5 nens, que són tots cosins meus, de la família de Praga. Tots descendents del mateix tronc familiar. La primera nena, era Catherine, era una nena que havia nascut en els Sudetes, en la frontera, que és el primer, les muntanyes que primer es va quedar, van ser annexionades a Alemanya, i era filla única, el seu pare treballava dintre del sector del carbó. Tot el que coneixo d'aquesta nena ho sé a través dels seus fills que van poder arribar al Canadà i de la seva filla gran que en aquest moment viu a Viena. El segon protagonista és Peter, un nano que era cosí germà de Catherine. El seu pare era metge, era un nano alegre, extrovertit, agut, amb vocació d'escriptor i periodista. Quan Hitler va entrar a Praga, aquest nano tenia 8 anys. El tercer personatge, Michael, és aquell nano que substituïa el cavall amb la carta que us he llegit abans. Un nano que tenia 9 anys quan els nazis van entrar a Praga. El seu pare era advocat i treballava en el gabinet jurídic de la família més important de Txecoslovàquia. És l'únic supervivent de l'Holocaust que ens queda a la família. L'admiro profundament per la seva bondat, per la seva capacitat intel·lectual, per el seu sentit de l'humor i sobretot per les seves ganes de viure. El quart personatge és Pavel, fill únic, un nano adorable. Va néixer a Praga. Tenia 4 anys quan Hitler va entrar a Praga. El pare de Pavel i el meu pare eren cosins germans i tenien una relació molt fluida. Ha estat part de la correspondència que vaig trobar en les 7 caixes, la qual m'ha permès conèixer la història. De Pavel he rebut més documentació a través de la seva família, que actualment viu a São Paulo. El 5è personatge és Tommy. Tommy també era fill únic,
i el seu pare treballava a la banca i va ser un dels nanos que va poder marxar, no sé si coneixeu la història de Nicholas Winton, que va ser un advocat que va aconseguir treure de Txecoslovàquia 669 nens i els va portar cap a Londres. Ell és un d'aquests 669 nens. Coneixo la seva història a través dels seus fills que viuen a Londres. Recuperar la vida d'aquests nens és tornar-los a la terra. Publicar les seves memòries és un homenatge. Jo sóc la veu dels crits silenciosos dels que no van poder parlar. Però el destí tenia deparat algú més. Passem? Una nina que vaig trobar a casa d'uns bons amics, a la Costa Brava. Uns col·leccionistes de nines tenen més de 450 nines. I li vaig comentar, aquesta nina té alguna cosa especial, m'agrada. I em va contestar en Lluís Sallés, aquesta nina és jueva. I jo recordo que li vaig comentar, com pots dir que una nina sigui jueva? Però si us fixeu en el clatell, té l'estrella de David. Però el que més em va cridar l'atenció és que té dues lletres. Una K a l'esquerra, el meu pare es deia Kurt, i una R a la dreta i la meva mare es deia Rosel. Aquesta nina va ser fabricada a Lehmann, passem, i la història d'aquesta nina és que la meva tia, la Dorel, la va portar a Praga el 1935 per regalar a la seva fillola, que era aquella nena, la Catherine. Evidentment, quan li vaig explicar tot això a en Lluís, després d'haver-lo investigat, ja em va dir, passem a la següent, vull que aquesta nina torni a casa seva, i aquest és el moment que jo estic amb la Pati recollint-la per portar-la a casa. Aquesta nina ja forma part de la família. Juntament amb aquesta nina, amb les seves vivències, he viatjat al passat i he penetrat en la llum i en la foscor d'aquells anys en què unes criatures innocents jugaven als carrers mentre un govern emetia decrets en despatxos ministerials per exterminar un col·lectiu humà, entre ells nens. Amb els nens i la nina vaig escriure el relat. Ja us podeu imaginar que cadascuna d'aquestes famílies va fer el que va poder per salvar-se, però sobretot va fer lo impossible per protegir els seus fills. El resultat de cada un d'aquests nens va ser diferent. La causa que queia sobre ells era la mateixa, era el nazisme, però les possibilitats i la seva sort va ser diferent. Quan vaig acabar de conèixer la història dels nens i de llegir tots els papers, ho vaig tindre molt clar. Tenia que intentar anar a les ciutats natals dels meus pares. Passem a la següent, a Freiburg i a Nuremberg. La meva sorpresa és que vaig trobar les cases que estaven en peu, jo havia pensat que potser que havien sigut bombardejades, però no les vaig trobar. Però el que sí que em va frapar, diguem, passem a la següent, és el que vaig trobar davant de la casa dels meus avis materns, que eren aquestes plaquetes metàl·liques que vosaltres penso que ja sapigueu de lo que és, perquè s'estan començant a col·locar aquí també per als republicans, per totes les víctimes de l'Holocaust. Aquestes plaquetes, quan jo les vaig trobar, era una iniciativa que s'estava fent a Alemanya, jo pensava que eren unes plaquetes metàl·liques de la llum, i quan vaig veure els noms dels meus avis aquí reflexades, vaig entendre que tot allò que estava llegint, tota aquella història, era una història real. Perquè a vegades em semblava estar llegint un llibre de l'Holocaust o veient una sèrie de Steven Spielberg. Però no, desgraciadament tot això va ser real. Passem a la següent. Bueno, el que vaig voler és realment després trobar a tota la meva família, amb la qual vaig desplegar el meu arbre genealògic, el vaig col·locar en una paret, vaig començar a puntejar on sabia segur que tenia família i, evidentment, el primer país que vaig anar va ser Israel. Aquí vaig trobar el meu cosí, que ve per part del meu pare. Va ser un acte, a més vaig fer un acte molt emotiu, que va ser inscriure el nom dels meus avis materns a la sala de la cúpula dels noms, que realment en aquest moment volen tindre
les fotografies i la història personal dels 6 milions de persones que van ser exterminades. Perquè quan parlem de tot aquest procés, moltes vegades ens fixem en els pijames de ratlles, parlem de l'Holocaust, parlem de 6 milions, però són 6 milions d'històries personals. En allà no volen parlar de números, en allà volen parlar de noms i de fotografies, de cares i de noms. I realment és una iniciativa preciosa que estan fent. A mi em va impressionar moltíssim. Bueno, el segon desplaçament que vaig fer va ser a Boston, en aquí veieu el Michael. El Michael és aquell nano que substituïa el cavall, com us he dit abans, l'únic supervivent que tenim de la família de l'Holocaust. Vaig anar a la pròxima a Montreal. A Montreal estan els fills de la Catherine, aquesta nena que heu vist abans, i que és una de les protagonistes del segon llibre. Després em vaig desplaçar a Nova York, la pròxima, en aquest sofà que veureu aquí, tots els que estem sentats tenim el mateix cognom, Sondheimer. Realment va ser molt fort per mi, perquè jo no tenia cap familiar més aquí a Espanya i de repente em trobo el Sondheimer sentats en un sofà en un pis de Nova York. El pròxim és Argentina, en aquí està la família de la meva àvia materna, que va poder-se, una de les germanes es va poder salvar i va poder arribar a Argentina. La pròxima, a Praga, perdó, a Praga ens vam reunir tota la família de la meva àvia paterna, que vivim a Europa. I em faltava tancar el cercle amb la família del meu avi patern. Estava segura que tenia família en allà, passem a la següent, que és a Freiburg. L'any passat vaig estar amb un homenatge que es fa cada 23 d'octubre a les víctimes que van ser deportades, i a través d'una entrevista que em van fer a la Badische Zeitung em va escriure una senyora que resulta que és la meva cosina i encara no la coneixo, perquè ella estava fora mentre jo estava a Freiburg, i quan jo vaig marxar de Freiburg encara no havia tornat, però arribarà el moment. Bueno, després ens hem ficat, com us he dit abans, amb el documental que, si la política ho permeteix, el veurem aquesta nit. Avui és un dia complicat, no sabem ben bé el que passarà, però en principi, de que sortia el programa de Sense Ficció a les 10 del vespre. Quan vam començar amb aquest documental, una de les idees que se'ns va ocórrer va ser intentar juntar a tota la família aquí a Barcelona. Jo quan m'ho van proposar els vaig dir missió impossible, això serà molt difícil, com voleu que una família que està en aquesta diàspora pugui vindre. Però suposo que querer és poder, i aquest 10 de setembre 20 persones d'arreu del món, podem passar, ens vam juntar a Barcelona, a la fàbrica Lehmann, al lloc on el meu avi tenia la seva fàbrica, el motiu per el qual va vindre a Barcelona, i us puc prometre que va ser un moment molt i molt emotiu. Molts d'ells no es coneixien, es van conèixer aquí. Ja us podeu imaginar, va vindre gent de Tel Aviv, de Buenos Aires, de Seattle, de Nova York, de Boston, de Montreal, de Praga, de Viena, de Londres, Buenos Aires, i jo que estava aquí a Barcelona i la meva família de Barcelona. Ja us podeu imaginar, és difícil de descriure en paraules el que va ser aquella tarda, però espero que ho veureu al documental d'aquest vespre si surt per televisió. Bueno, sí que hem aconseguit que l'amor ha vençut a l'odi. Una família que ens hem retrobat després de més de 70 anys. I sí que m'agradaria dir que vosaltres sou el més important que n'hi ha en aquest moment, perquè sou la generació del futur. Sou els que podeu fer una societat més tolerant, una societat sense racisme, una societat de respecte i una societat sense odi. I per fer això, m'agradaria que escoltéssiu les paràboles que va escriure Elie Wiesel, hongarès, víctima de l'Holocaust i Premi Nobel de la Pau, el 1984,
que deia el següent. Prometo no romandre mai en silenci mentre en algun lloc i en algun moment hi hagi éssers humans que pateixin sofriments i humiliacions. Sempre hem de perdre partit. La neutralitat ajuda a l'opressor, mai a la víctima. El silenci encoratja el torturador, mai el tormentat. Avui, la crueltat més gran és la indiferència. Conèixer, però no actuar, és una forma de consentir les injustícies. Moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Bon dia, som alumnes de quart d'ESO de l'Institut Guindàvols i ara us presentarem una obra de teatre que és una combinació de la performance i el teatre de text. Té una durada aproximada de 45 minuts. Aquesta obra relata la manera de viure en els camps de concentració i extermini de la Segona Guerra Mundial a mitjans del segle XX. L'obra es titula Dachhausen, que és el nom fictici del camp on passen els fets. Dachhausen prové de la contracció dels camps de concentració del Tercer Reich, Mauthausen i Dachau. L'obra serà representada pels quatre grups de l'Institut Guindàvols sota la direcció del professor de teatre Daniel Gil. La música en directe corre càrrec del músic Lluís Carrera. Esperem que gaudiu d'aquesta obra i... Recordeu que cal tenir els mòbils apagats, no està permès gravar, mantingueu el silenci i, sobretot, no aplaudiu entre escenes. Moltes gràcies. Que comenci l'espectacle. Qualsevol temps, la naturalesa humana pot mostrar el seu costat més fosc i cruel. Ja ha passat i no m'ha pres gran cosa d'aquell horror. Es por eso que yo nunca consentiré que otros pueblos
tengan los mismos derechos que el pueblo alemán. Nuestro deber es dominarlos. Os quiero decir, camaradas, ¿cuál será el orden social del futuro? Tendremos una clase de señores. La masa de miembros del partido organizados de manera general. La colectividad, la multitud anónima, los servidores, los inferiores. Y aún más abajo estará la clase sometida a las razas extranjeras, a la cual llamaremos tranquilamente la clase moderna de los esclavos. De camí a l'amor, la meva mare em va llançar la vida.
va recollir. Me va alimentar. Em va donar una llar. Em va donar una data de naixement. Em va donar un nom. Erika. Em va alimentar. Em va fer a l'escola. Em va vestir. Va ser bona amb mi. Achtung, judíos de Varsovia, estáis entrando en un campo de tránsito desde donde se os transportará a un campo de trabajo. Todos los recién llegados deben lavarse antes de continuar el viaje. Para evitar epidemias, debe entregarse la ropa y el equipaje para su desinfección. El oro, el efectivo, la moneda extranjera y las joyas se entregarán contra recibo en la oficina de caja. Se os devolverán todos los objetos mediante la presentación del correspondiente comprobante. Seguid las indicaciones de los guardianes y dirigíos a las duchas en orden. ¡Raus! Thank you.
Ahora señalaremos, abandonarán la formación y esperarán ahí. Los demás, volver a los barracones. ¡Rápido! Y no hay lugar para ellos en nuestro mundo. Deben ser exterminados. Ahora, si sabes lo que les conviene, firme. ¿Qué es lo que firmo? Firmará el diagnóstico y el visto bueno. Pero usted no se lo preocupe, no puede hacer nada. Solo es un mandado. Es cierto, yo no puedo hacer nada. Ella dirá que no va a matar a todas aquellas personas. Que simplemente va a firmar un papel. Que no podía negarse. Que ella mai va ser nazi. Potser fins i tot afirmi que els odiava. Però, sabeu? L'Holocaust no hauria pogut succeir sense la participació de milers de persones que no eren nazis. Els que no tenen consciència moral o els que pretenen emmascarar la seva responsabilitat en crims sota l'aparença de treballs ordinaris ordenats per una veritat superior banalitzen no només la seva activitat, sinó la maldat que s'exerceix a través d'ella. El món és un lloc massa perillós per a viure, però no a causa dels malvats, sinó per culpa dels que estan al seu costat, els consenteixen els seus actes. Ah. Al suelo! ¿Y quién se ha portado al hospital? Tú, el 3301. Ven, te van a examinar. ¿Yo? Sí, sí, voy. ¡No! Él solo. Sigue mi voz. No es cierto. Te lastima, ¿sois mejor? Sí, sembra que es cierto. Yo no le puedo ir. Ahora lo sabremos. ¡Va, ven! ¡Va! Si almenys poguessin triar vosaltres quin amor triaríeu? Una que fos dolça, no sé, com quedar-se dormint sense patir. Em fas pena. Ara tu! Sí, tu! Jo, per què? Perquè són negres. Un negre gracioso. Levántese. ¿Cómo está? ¿De qué? ¿A los barracones, no?
1.68. Estoy aquí para morir. Pero... ¡Dilo! Yo me llamo Daniel. ¿Qué has dicho? ¡Que me llamo Daniel! ¡Ah! No tienes nombre, 2168. ¡Tengo nombre! ¡Hasta los animales lo tienen! ¡No tienes nombre! ¡No tienes nombre! ¡Nunca lo tendrás! ¡Sí que lo tengo! ¡Ah! ¡El gato! ¡Para de llorar! ¡Tampoco es para tanto! ¡Ah! Si tienes el brazo roto, no pasará nada. Aquí no hay sitio para los inútiles. Alguno de esos, cuando te encuentre, te pegará un tiro en la cabeza. Mala suerte. O buena, según se mire. ¿Cuándo te convertiste en una asesina? ¿Qué crees mejor que yo? Creo que cambiarías el sitio sin dudarlo. Porque yo, puede que sí sobreviva. Ah. Avui m'he trobat a la meva secretària. Va clavar els ulls en mi i en ells només vaig veure odi i menyspreu per la meva penosa situació. Un cop va ser la meva pacient i més tard me la vaig trobar pel carrer. El seu xicot l'havia abandonat i estava sense feina i sense diners. Jo la vaig acollir i la instruir durant molts anys. Li vaig donar feina al meu consultori fins a l'últim dia. I ara, que m'ho ha tret tot, ella em nega la paraula, jo, que l'he tret del pou. Avui m'he trobat amb la meva ex-cap. Fins i tot ara, em mira com sempre, amb aquesta superioritat insuportable tan habitual en ella. Es pensa que li dec alguna cosa perquè una vegada em va donar feina. Però és ella la que està endeutada amb mi. Cada dia de vida és un dia més que jo li regalo. No obstant això, sentença a mirar-me com si m'hagués perdonat la vida. Ara, jo sóc la senyora i ella l'esclau. Li convé servir-me bé. En el día de hoy, cautivo y desarmado el ejército.
ejército rojo han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. En la iglesia de Santa Bárbara tiene lugar un acto religioso, hondamente emotivo, en que el caudillo hace ofrenda a Dios de su espada victoriosa ante el cardenal primado. Who passed through for control and are now offering to us their sympathy and their moral support, and back to all those who fear this war to assist them for over the world. Verde, religion. Thank you.
Querida mía, aquí los días son siempre iguales. Ya no tengo emociones ni ilusiones. Solo el deseo de volver a verte. Hoy, a las 6 de la mañana, fui repentinamente despertado de un sueño profundo para participar en una ejecución. Bueno, haré de verdugo una vez más, me dije. Ya no me resulta extraño disparar a personas indefensas. Al principio sí, porque yo soy un guerrero que anhelaba la batalla. Esta vez son solo 10, pero ayer baleamos a 23. Son increíbles, incluso rechazan cuando les ofrecemos un vaso de agua. Nos dirigimos 1 kilómetro a lo largo de la carretera, fuera de la ciudad, y enseguida volteamos a la derecha, en un bosque. Este nos ha parecido un buen sitio para enterrarlos. Les hemos hecho cavar sus propias tumbas. 2 de ellos están llorando. Los otros seguramente tengan una valentía increíble. ¿Qué diablos pasará por sus mentes en estos momentos? ¡Vamos, vamos! ¡Así está bien! Todos, al borde, vosotros tres, separaos. Debéis de estar sedientos. Creo que cada uno de ellos guarda una pequeña esperanza de que alguna u otra forma no morirá. Los organizamos en 2 turnos para que unos se entierren a los otros. Los del último grupo los tendremos que enterrar nosotros, así que guardaremos 3 para el final. Extrañamente, no siento ningún tipo de emoción, ni piedad, nada. Así son las cosas y enseguida todo terminará. Vamos, así está bien. Vosotros, poneos en el borde. Estos poetas infernales, Dante, Lake, Gringot, que hablen más bajo, que toquen más bajo, ¡que se callen! Hoy, cualquier habitante de la Tierra sabe mucho más del infierno que estos 3 poetas juntos. Ya sé que Dante toca muy bien el violín, el gran virtuoso. Pero que no pretenda ahora, con sus tercetos maravillosos y sus endecasílogos perfectos, asustar a ese niño judío que está ahí desgajado de sus padres y solo, solo guardando su turno en los hornos crematorios de Auschwitz. Dante, tú bajaste a los infiernos con Virgilio de la mano, Virgilio gran Cicerone. Y aquí en vuestro de la Divina Comedia, una aventura divertida de música y turismo. Eso es otra cosa. ¿Cómo te diré si no tienes imaginación? No tienes imaginación. Acuérdate de que en tu infierno no hay un niño siquiera. Y ese que ves ahí está solo, solo, sin Cicerone, esperando que se abran las puertas de un infierno que tú, pobre florentino, no pudiste siquiera imaginar. Eso es otra cosa. ¿Cómo te diré? Mira, este es un lugar donde no se puede tocar el violín. Aquí se rompen las cuerdas de todos los violines del mundo. ¿Me habéis oído, poetas infernales? Virgilio, Dante, Blake, Rimbaud, ¡tocad más bajo, hablad más bajo, callaos! Yo también soy un gran violinista. He tocado en el infierno muchas veces. Pero aquí, ahora, rompo mi violín y me callo. Thank you.
mismo solo le explico barbaridades. Ya no me contesta. Creo que está horrorizada. Esto se ha convertido en la rutina de mi vida y ya no encuentro palabras tiernas que decirle. Es mejor no hablar de ello. Es mejor esperar tiempos mejores de olvidar. Pero ellos están muertos. Muertos para siempre.
En memòria de les víctimes de l'Holocaust. Va ser l'acte oficial de commemoració que es fa al nostre país i des de l'any passat hi participen diferents centres educatius catalans. Enguany, l'Institut Guindàvols i l'Escola La Salle de Mollerussa hi han anat en representació de les Terres de Lleida i l'any passat hi van participar els alumnes de l'Institut Almenar. Després d'aprofundir en l'estudi de l'Holocaust, els nostres companys van llegir un manifest en representació dels col·lectius deportats als camps de concentració que deia així. L'Holocaust va ser un procés que va comportar els pitjors crims de la humanitat i que va afectar a persones de diferents orígens, cultures i ideologies. Milers d'alemanys van ser els primers a patir el racisme del règim nazi, a ser tancats en camps de concentració i a morir sota el xou feixista. Tot era legal, una legalitat de l'Iran, que va condemnar a mort generacions senceres i no podem acceptar de cap manera que avui en dia a casa nostra i també a Alemanya, França o Grècia el fantasma del feixisme aparegui de nou sota sigles de nous partits que aposten per la discriminació i l'odi racial. Hem treballat per entendre tot el que va passar, per comprendre les desgràcies que podem arribar a fer com a éssers humans, i només va poder arribar a l'extrem que representa una ideologia tan perversa com el nazisme, defensora d'una injustificable i irracional superioritat racial. Cal, però que no oblidem, que els nazis van ser ajudats per règims polítics, com la França de Vichy i l'Espanya de Franco, que van permetre que milers de persones acabessin als camps de concentració. Hem aprofundit en la realitat del que van ser aquests camps, un veritable pas cap a l'infern per a les persones que hi foren deportades. Els presos van ser torturats, amenaçats, explotats i enviats a la mort. Cal fer justícia amb tots els que van patir la deportació. No es pot permetre que les famílies de les víctimes no tinguin cap explicació del que allà hi va passar i del que van fer els assassins. No té perdó. Posem-nos a la pell de les víctimes. Cal fer justícia. I és això pel qual avui hem de lluitar tots els que avui ens trobem aquí. Hem recuperat la memòria, tots i totes, els que van deixar la vida als camps nazis, però de forma especial dels espanyols i catalans als que la Guerra Civil va empènyer a l'exili. Parlem dels milers d'exiliats republicans que es van veure obligats a creuar la frontera francesa, creient que trobarien el refugi esperat. L'exili republicà permanent va quedar constituït per unes 220.000 persones, moltes d'elles excombatents, polítics o funcionaris, compresos directament amb la causa. Van fugir de l'Espanya franquista, però aquesta no era res comparada amb el que encara havien de trobar-se i contra el que encara havien de lluitar i fer front, la barbària nazi i la passivitat d'Europa.
No podem ni imaginar l'infern que van patir els que van iniciar el seu camí de fugida, per pensar, per creure, per tenir opinions diferents o tan sols per desitjar un futur millor. Van ser torturats, empresonats, marcats amb un color i molts d'ells van trobar la mort. Entre el 1941 i el 1943, més de 9.000 republicans espanyols i espanyoles, entre ells uns 300 lleidatans i lleidatanes, foren en camps de concentració per l'Alemanya nazi, amb un únic motiu que Hitler va donar. Són estrangers de territoris ocupats, considerats perillosos. Eren els anomenats Rotespanier, Rojos Españoles. En conjunt, més del 60% van deixar-hi la vida per motius diversos, per l'extenuació dels treballs forçats, les malalties, experiments mèdics o a les cambres de gas. I les dones republicanes, les grans oblidades, més de 400 van ser internades al camp de Ravensbrück, algunes d'elles classificades com Anit i Boira, Nacht und Nebel, com foren els casos de Alfonsina Bueno, Carlota García i Maria Dolors García Echevarría, totes elles destinades a desaparèixer sense deixar petjada, tal com marcava el decret del mateix nom promulgat el 7 de desembre de 1941 pel règim nazi. La majoria dels supervivents no van tornar a casa mai més. En els darrers mesos, el qualificatiu nazi ha aparegut de manera continuada en els mitjans de comunicació i s'ha fet molt present en les xarxes socials. La ideologia que el sustenta està reapareixent en forma de formacions polítiques a Alemanya, Àustria o Grècia. Com evitar-ho? Només podem continuar lliurant, que és des de la convicció ferma que l'educació ha de ser el pilar sobre el que es construeix un món en què les actituds violentes, xenòfobes i d'odi a l'altre desapareguin. La Carta Universal dels Drets Humans reconeix els drets que ells van defensar i que ara la nostra generació ha d'ajudar a preservar i defensar. Hem de lluitar perquè hi hagi justícia i reparació per les víctimes de l'Holocaust, així com una condemna per tots aquells que en van ser còmplices. Nosaltres som aquí perquè volem donar a conèixer al món el que va passar. Volem que la gent reflexioni i pensi i volem que no es torni a repetir mai més la història de la humanitat. Per acabar, volem donar les gràcies a les entitats que representeu a les víctimes per les històries que heu compartit amb nosaltres. Això ens ajuda a pensar i a créixer com a persones, veure la realitat del món i defensar amb totes les nostres forces la justícia i un món millor. Feixisme mai més, enlloc, contra ningú. Agrair-vos també a tots i a totes la vostra participació i implicació en la primera commemoració del Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust a Lleida, que hem organitzat des dels centres d'educació secundària. Després d'aquest acte, tots nosaltres sabem la diferència entre conèixer i sentir. La força dels testimonis que descobreixen i rememoren les seves vivències expressades de primera mà donen una força nova als esdeveniments que ens conviden a repensar el present. La Doris Onmeyer ha unit les peces del trencaclosques fins a reconstruir la seva història, una de moltes, amb l'objectiu de trencar amb el silenci còmplice d'allò que l'home pot fer contra l'home i que va canviar el món. I quan haurà callat amb la mort la meva veu, la meva cançó parlarà al teu cor ple de vida. Perdona si, oblida-no. Moltes gràcies. I ara la meva companya us donarà les instruccions per finalitzar l'acte. Tancarem l'acte d'avui sortint tots a fora, on farem un llançament de globus en record de les víctimes de l'Holocaust i amb l'esperança de que no es torni a repetir mai més en la història de la humanitat.
vell.